Si hagués de presentar els himnes òrfids, diria que aquests 87 cants atribuïts tradicionalment a Orfeu, una de les figures més apassionants i més misterioses de tota la mitologia grega, diria que en el fons els himnes òrfids són un gran cant a la bellesa del món, a la bellesa de la creació, a la bellesa de la naturalesa i de l'univers. Una bellesa tal com la veia l'home grec antic, amb una mirada humil, amb una mirada submisa, amb una mirada poètica, amb una mirada pura i primigènia. Perquè en el fons, aquests himnes, molt dedicats a déus o deesses gregues, són, com he dit, un cant a la naturalesa que aquest home veia davant els seus ulls. Així, per exemple, Posidó representa la força i la grandesa de la mà, Selene representa el misteri i la bellesa de la lluna, i Hèlios, per exemple, representa la intensitat i la vitalitat del sol. Per tant, en el fons, com he dit, aquests himnes òrfids són un gran fresc de com l'home grec antic veia la bellesa de l'univers que tenia davant els seus ulls. I a més, ho expressava amb un llenguatge extremadament poètic, amb un llenguatge extremadament ric, culte, barroc, sensual, joiós. Per tant, per mi, en el fons, aquests himnes òrfids són això, en essència, la bellesa del món contemplat i l'expressió d'aquesta bellesa a través de la riquesa del llenguatge poètic, que no és res més que una altra forma també de bellesa.